I més de 1.200 farmàcies de tota la Comunitat Valenciana estrenen avui el nou sistema de verificació contra els medicaments falsos. Des d'ara, els envasos de les medicines duran un dispositiu contra manipulacions i un codi únic que comprovarà que es tracta del mateix producte que va eixir de la planta de producció. Aquesta nova normativa europea pretén reforçar la seguretat de pacients i haurà de ser aplicada per farmacèutics, també per distribuïdors i per fabricants. Nos da todos los datos del medicamento, su lote, su descripción y además ahora cuando lo dispensemos pues lo dará de baja del repositorio del laboratorio garantizándonos que este medicamento es único. Y por supuesto no se podrá volver a vender ni introducir otra vez en el canal ni nada, sino ya que irá directo al paciente y al consumidor final.